Què tal, com esteu? Benvinguts a la tertúlia, des d'aquí, des de Ràdio Olot i des d'Olot Televisió. Ahir vàrem tancar el nostre programa parlant precisament d'una qüestió que aquests dies està molt en boga, que és la selectivitat, el present i sobretot el seu futur. Ja sabeu que s'ha presentat una nova selectivitat de cara a l'any que ve, que, entre altres coses, tindrà un model únic, hi haurà tres tipus de respostes possibles, algunes preguntes requeriran respostes tancades, preguntes amb resposta breu i també preguntes obertes, i es valorarà la capacitat de demostrar el pensament crític, capacitat de reflexió i maduresa. Avui en parlem amb, per cert, la Carri Dorca, que s'estrena a la nostra tertúlia en aquests últims dies, però vaja, està molt bé, eh? La Carri Dorca, que a més porta 44 anys de mestre, ha estat treballant durant 44 anys de mestre, ara ja gaudeix d'una merescudíssima jubilació. Què tal, Carri, com estàs? Benvinguda. Gràcies per convidar-me. I sí, sí, m'estreno a la tertúlia i amb aquells nervis així previs que hi ha. Serà fantàstic. A més, tens uns partners molt interessants, com són en Josep Oliveres. Què tal, Josep? Hola, bé. Benvingut. Amb una, solucionar tot. Amb una llarga experiència. Encantat de ser aquí, un plaer. Gràcies per acompanyar-nos. I en Juan Correa, què tal, Juan, com estàs? Doncs molt bé. Esperant l'estiu, que faci una mica de més calor i anem sense avenidor. Anats a Benidorm, sí. Això és el que... Però els meus pares han estat a Benidorm, no? I han tornat fins aquí, eh? Sí. Fins aquí de gent, de xou, de temperatures altes. Sí, però no a Benidorm, a tot arreu, eh? Ah, a tot arreu, a tot arreu. Aquí encara estem molt bé, ja veurem quin estiu ens espera. Bé, d'entrada, com valoreu aquesta nova selectivitat, Carri? Bé, després de veure les errades que hi ha hagut aquest any a la selectivitat, espero que amb aquesta nova selectivitat no hi hagin aquestes errades. De tots he sabut, no?, que va passar amb la prova de dibuix, per entendre'ns. Uh-huh. No? A mi m'agrada molt l'apartat aquest que diuen que marcaran aquests criteris comuns de tenir en compte la coherència del discurs, la presentació, la correcció ortogràfica, el pensament crític. Evidentment, el pensament crític, però aquesta part formal, doncs trobo que també està molt i molt bé que es valori. Diuen que fins i tot pot arribar a valdre un 10% de la nota, no? I l'altra cosa que jo trobo molt interessant, doncs, és el fet que hi hagi aquesta pregunta més oberta, que sigui l'alumne que elabori la pròpia resposta, perquè a través d'això sí que es podrà valorar molt el pensament crític, per exemple. Em semblen a mi, eh? Després parlarem del pensament crític. Josep, com ho veus? Bé, jo crec que sempre que hi ha un canvi és per millorar. Ja se sabia que hi havia, i la Carri ja ho ha dit molt bé, ho ha expressat molt bé, que hi havia defectes amb les proves que portaven fins ara. Per tant, tots els elements que es puguin afegir com a novetat, més i quan aquests elements estan consensuats. Vull dir, l'apartat docent, tenint en compte també l'alumnat, jo crec que és bo. Segurament no serà diguem, una cosa definitiva i perfecta. Hi haurà coses que hi haurà millorat, però jo crec que ja és un pas molt important que ja s'hagi tocat una mica el que portàvem fins ara per valorar. I aquest 10% que deien sobre l'ortografia, bueno, jo crec que és important. Sempre hem de recordar que les proves aquestes són el 40%, el 60% del batxillerat. Vull dir que interessa moltíssim que aquest 40% per poder accedir al grau que l'alumnat vol. És difícil. Ja sabem que també tot l'alumnat com va amb aquestes proves fa un respecte molt important perquè no saben amb el que trobaran, però sí en tot el que se juga. Vull dir que realment aquestes proves són molt importants per lo que representa el futur pels alumnes. Juan? Jo no entiendo demasiado del tema, pero valoro que se haga, o sea, que se haya consensuado y que por una vez sea unificado. O sea, llevamos no sé cuántos años de democracia, llevamos no sé cuántas longe, no sé qué, no sé cuántas leyes, y cada gobierno que ha entrado ha propagado una, no acabas una y se te monta otra, ¿no? Entonces pienso que coger, unificar, teniendo en cuenta que eso, que es el 40%, unificar. Y sobre todo he encontrado muy interesante justo lo que decía ella, es decir, que haya, o sea, que se fomente el espíritu crítico, ¿eh? Y muy importante la ortografía. Yo pienso que eso, o sea, que el móvil va matando la lengua escrita.
que cada vez sabemos escribir menos, que cada vez utilizamos menos esa forma de expresarnos tan bonita que es la escritura, ¿no? Y que la ortografía pase a formar parte, una parte importante del valor, a mí me parece bien, y sobre todo los errores. No ha habido año que no haya habido un problema, ¿no? Este año ha sido el tema del dibujo, que no, nadie sabía por dónde cogerlo, y los chavales llegan ya bastante estresados, ¿no? Porque todo el marco que hay alrededor de ellos les exige mucho, ¿no? Y claro, van todos con una ilusión tremenda, porque cada uno ha elegido su carrera, sus cosas, tienen las plazas. O sea, yo pienso que está bien que se unifique. El que passa, Juan, és que sense lectures obligatòries comunes, diguem-ne, és complicat no fer faltes d'ortografia. És a dir, diuen els experts que un dels grans recursos per no fer faltes d'ortografia és llegir molt, no? Perdona que no, una de las que se me ha pasado, y ayer cuando repasaba el qué, es esto, es decir, una de las grandes faltas que tenemos es que durante todo el periodo del bachillerato, yo lo observo por el nieto, ¿no? De lecturas muy pocas, y de lecturas críticas, con crítica posterior a lo leído, yo lo observo, y a lo mejor en un curso de bachillerato he tenido uno o dos textos. Però no tots, sinó... Els comentaris de text, que dèiem abans. Els famosos comentaris de text, no? Jo crec que això és fundamental, perquè això és el que dona l'esperit crític. Això és el que dona a leer i el que t'ensenya a escriure, i el que t'ensenya a escriure, també, no? Sembla que hi haurà, o la proposta és que hi hagi un ventall de lectures obligatòries, que hi haurà com més llibertat per escollir aquestes lectures obligatòries. Clar, a l'època digitalitzada que estem, i el mòbil és molt atractiu, i llegir no és tan atractiu, i la lectura, aquí tenim un editor i en parlem moltes vegades amb en Josep, s'ha de fomentar d'alguna manera. La lectura és la que t'obre el pensament, la que t'obre els ulls, no? Jo espero, i desitjo, i segur que serà així, que hi ha aquesta llibertat, i que cada institut, o com sigui, o per grups d'instituts, escollint lectures que siguin adients i que sàpiguen, com en Juan diu, motivar els nostres alumnes a què llegeixin. Perquè, a veure, l'esperit crític, d'on el traiem? Sinó de quan comentem, de fer unes bones classes de filosofia, de fer unes bones classes de literatura, de poder opinar sobre un autor, sobre un altre, sobre un text, sobre... És molt important, no? I, evidentment, de la investigació, només faltaria, no? D'aquests projectes que els alumnes fan a primària, secundària, d'aquests itineraris d'aprenentatge que hi ha molts de centres que fan, on es fomenta l'esperit crític. Perquè, clar, tal com va el món, dic jo, si no hi ha un bon esperit crític, ho tenim una mica fumut, eh? L'esperit crític no s'hauria, diguem-ne, de treballar ja des de petits? Sí, per descomptat. Per descomptat, ja dic, hi ha molts de centres que treballen en projectes o en itineraris d'aprenentatge, però jo diria que un tant per cent bastant elevat de centres des de que fan I3. Vull dir que jo penso que s'està donant pautes camí perquè els alumnes, perquè les persones tinguem un esperit crític. És diferent de la nostra època, Juan, perquè encara que tu siguis un... O Josep, que més o menys som de la mateixa edat, que era molt i molt diferent. Jo feia formació de l'Espírit Nacional, i no sé si en Juan havia fet. No, i tant, i tant. I si tu, Josep, ho... No, en Josep ja no, és més jovenet. Però què era això de la formació de l'Espírit Nacional? Perquè jo això ho havia sentit a les cançons de la Trinca. Sí, mira, et diré, faré una... Jo vaig vindre a Catalunya, que tenia 13 anys, no? Doncs amb 10, 9 o 10 anys, perquè llavors se feia, era molt diferent d'ara, era primària, no sé, però era entrar a les 10 del matí, format tots, però format militarment, rezar l'Ave Maria, obligatori, i llavors anar a la classe que tocava, no? Cada dia religió, cada dia. Quanta estona? Un quart, mitja hora, depèn, no? I llavors hi havia el mes de maig, era el mes de Flores a Maria. Era tots els dies, si us en recordaran, com Flores a Maria, tot el recreu. I llavors hi havia un rato que venia un senyor i ens explicava els valors del moviment. Sí.
los valores del movimiento. A nosotros nos explicaba la bondad del trabajo, la resignación, el hacer, y a las noies no le habían de explicar doncs, que habían de fer un bon dinar y un bon sopar, no sé exactamente. Porque això, evidentment, estem parlant de que nois amb nois, noies amb noies, eh? Exacte. Sí, sí, totalment separat. Vull dir, a l'escola nostra érem tots nanos, hi havia un altre que eren tots nenes, i allò de juntar-se res. De cadascú el seu, no? I jo vaig veure tota una època en la que cada dia portaves un jarret de casa meva amb una mica de sucre i canela i allà doncs, et donaven la leche americana, la leche... Condensada. Sí, la ración para alimentarnos porque estábamos desnutridos, no? Havia poca cosa que comer. I un quadradet com el caserío de formatge cada matí a l'escola. I en el teu cas, Carri? Bé, jo vaig estar a l'escola primària Ridaura i vaig estar des de que m'hi van portar, que em deien, era molt divertit perquè ens assentaven tots al voltant d'una taula i em deien la taula dels músics, i allà hi vaig estar una mica lligada perquè jo era molt inquieta, me movia molt i esclar, destorbava tothom perquè anàvem tots junts allà mateix. I llavors vaig passar al Cor de Maria a fer el batxillerat, era la manera que teníem d'estudiar la gent de fora. Al principi vaig estar molt poquet interna, perquè jo l'internat no m'agradava i vaig tenir sort de la meva germana gran, que va dir que es faria responsable de mi i em van treure de l'internat. I aquí hi vaig fer Formació de l'Espíritu Nacional, que era una assignatura des que vaig entrar a fer primer de batxillerat fins a COU. Vaig anar fent aquesta assignatura i eren uns llibres que t'explicaven doncs, tot lo del moviment, les lleis, les jons... Tots els valors del Partit Únic de la Falange. Exactament, del Partit de la Falange, i tot el dia parlaven de la Pilar Primo de Rivera i de Francisco Franco, i llavors bueno, fèiem exàmens i tot això. Sí. Inclús a la revàlida de sisè hi havia un bloc que hi havia la Formació de l'Espíritu Nacional. I bueno, era una assignatura més. Quantes hores per setmana? Si suposo que fèiem 3 hores per setmana. I t'ensenyaven a ser una bona mestressa de casa i aquestes coses o no? Sí, el que passa que jo ja no vaig enganxar tant com, per exemple, havia enganxat la meva germana, que ens portem 9 anys. Era diferent. Sí. Però sí, o sigui, per entendre-ho d'alguna manera, era important que una dona fos mare i tingués fills i contribuís doncs, a fer créixer el país i fos una bona mestressa de casa. Per exemple, fos una bona ama de casa. Sí, per exemple, ens feien fer el servei social. Sí. El servei social, que era un paperet, que, bueno, que conforme ja l'havies fet i llavors el necessitaves per si podies treure el permís de conduir. I em penso que també el necessitàvem per entrar a la universitat, si mal no m'equivoco, sí. Em penso. I bé, vaig viure aquella època. Entre cometes, jo vaig ser una mica privilegiada perquè tenia un avi exiliat a França i el meu avi m'explicava altres coses. I llavors era com entrar una mica en conflicte i això a vegades havia portat algun problema. Però bé, records macos d'aquí. Perquè parlaves més del conte, diguem-ne. A vegades havia xerrat una miqueta més del conte, entre amics, per exemple, o a vegades a classe, i a vegades això no anava prou bé, però bueno, no. Jo la recordo com una època, dintre de tot, maca, molt maca. Josep. Bé, jo aquesta època, lògicament, no. per sort, no la vaig viure, perquè la veig molt... Suposo que és normal aquella època. Hem de comptar que aquella època en el movimento estava molt lligat amb la religió catòlica, sí. I estaven... de la mà, després la religió a dintre l'escola i tenia un poder bastant important. Sí, sí. I per això era el de la movimento amb la religió casats a la mà. Llavors, en aquella època hi havia un llibre que l'època del general que es deia El manual de la buena mujer. Sí. El manual de la buena mujer. Que encara si aneu alguna d'aquestes botigues de segona mà. Encara en volten exemplars. Nosaltres, en una de les nostres públiques, vàrem publicar alguns capítols. Bueno, ara t'ho agafes rient, perquè lògicament això ja no queda res. Però en aquella època es podia rebaixar molt la dona, però fins a aquell grau era brutal. O sigui, no tenia cap mena d'importància la dona envers l'home. Hi havia els
els manuals, un manual, doncs allò que deia un, per exemple, doncs si l'home volia enronar, ella havia de callar perquè donar preferència a l'home. Unes bestieses que veiem avui dia que seria impensable. És molt tard. Tu fixes, jo vaig arribar aquí a Catalunya al 61 aproximadament, i quan hi vaig entrar a l'escola industrial que havia en Sabadell, van entrar. I encara ens fèiem la classe de moviment, fèiem ja un ofici, diguéssim, a l'escola d'art i oficis que hi havia a Sabadell, no? I venia un home, me'n recordaré sempre que venia, que era de la Falange, i arribava i posava la pistola sobre de la taula. Uf. I començava a donar la lliçó del moviment. Sí, qualsevol no escoltava, Sí, collons, qualsevol no. Però és molt curiós perquè amb aquesta escola va ser la primera vegada que jo vaig dir, perquè clar, jo no parlava català ni res, i els que venien allà tampoc, que eren català, tampoc ho parlaven. És clar, perquè no, entre ells sí, però allà no hi havia. I va ser el primer contacte amb el segon any de l'escola industrial que vaig tindre amb, diguéssim, els primers homes, nanos, que vas trobar que eren independentistes en aquest moment, no? Que pensaven que la Catalunya independent, i dius, hòsties, no? Jo no parlava res català. Vosaltres, o que sí que varen viure, lògicament el que heu explicat, no? Però això que has dit, de donar una botella de llet, nosaltres, jo tinc 59 anys, doncs això sí, ens portaven al dematí una botelleta de llet individual. Llavors recordo, em sembla, si no recordo malament, de la marca Ram, no sé ni si existeix, segurament no existeix, i ens l'havíem de veure obligat, sense mirar qui li agradava, qui no li agradava, o si algú era al·lèrgic, bueno, si quedava vermell. O intolerant, no? Intolerant. Si algú quedava vermell no passava res. Va ser tot una època. Jo es va l'any 70, quan va morir el dictador, que era l'any 70, el 20... 74. 74 o 75. Perdó, 75. 75. 75. Em va enganxar, que feia primer, estava a l'escola universitària i feia primer de professora d'EGB, i clar, llavors ja les coses ja van anar canviant. Però, bé, ara ens n'anem una mica del tema, Joel, però hi havia unes incongruències terribles, vull dir, tot l'ensenyament en castellà, el català no estava ben vist, jo me'n recordo quan era petita, a l'hora del pati a Escola Ridaura, que no teníem ni pati, jugàvem al carrer, parlàvem amb els nens i les nenes en català i s'acostava el mestre o la mestra i llavors cantàvem En el barranco del lobo, la cançó que se suposava que havíem de cantar, i fèiem un joc d'aquells de picar de mans, En el barranco del lobo hay una fuente que mana la sangre de los españoles que murieron por la patria, veia unes tonteries, i clar, això érem molt petits. Fins i tot en els jocs de mans de les nenes hi havia consignes polítiques. Bueno, sí, i era com que el nostre cervell era com molt, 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 molt deixable, llavors era molt fàcil, no?, el nacional catolicisme que tu parlaves, vull dir, tot eren processons, i el primer divendres de mes, i això, i allò, i les processons anar cap aquí, anar cap allà, i flors pel mes de Maria, que nosaltres érem molt moldejables i ens podíem creure que allò era el que havia de ser. Però esclar, tots a casa vivíem un altre ambient, uns perquè eren fills de republicans i ho havien passat molt malament amb gent, amb familiars que havien estat a la presó, familiars que havien assassinat, vull dir que a casa vivies. Podíeu anar a veure l'avi exiliat o no? Quan anàvem a França, jo en tinc records molt, molt petits, perquè jo vaig ser la petita dels germans, no? Però jo sí que recordo anar a França amb el papi i la mama i els meus germans, amb un passaport d'aquests que hi havia abans, que tots estàvem allà dintre el passaport del pare, i sí que recordo pintades. Quan entraves a França, que deien muerte a Franco, i jo li deia al papa, per què el volen matar? Saps? Vull dir, esclar, jo no ho entenia, si tot era tot tan maco i tan bé, i els... Saps? No t'encaixava, no m'encaixava. I, bueno, llavors, què passava? Que a casa t'explicaven i que, en certa manera, rebies com una educació paral·lela de dir, escolta'm, aviam, no? Juan, quina lectura en fèieu de que el senyor es tragués la pistola i la posés sobre la taula? Mira, tu compte que jo tindria 13, 14, 15 anys.
era. Vull dir, seria el 61, vaig arribar aquí, doncs 65, 67... Però per vosaltres quina lectura donava aquest gest d'agafar, treure's la pistola i posar-la sobre la taula? Era... jo me'n recordo que hi havia un amic, molt amic meu, un cordobès, bello hermoso, el segon apellido era hermoso, que era molt feo, però era hermoso d'apellido. I hi havia dos amigos que nos sentábamos cerca, que estos son con los que yo empecé a hacer la primera salida a Montserrat. Me dejaron el saco de dormir y ¿a dónde me llevarán, no? Y tal. Pues la lectura era de ver un chulo, ¿no? Un matón, ¿no? Porque además se sentaba en el filo de la mesa y nos hablaba pues eso del Estado, del poder del Estado, del partido único, de lo que había que pelear contra los comunistas, ¿no? O sea, todavía estaba ese tema del comunismo, todavía estaba todo eso encima de la mesa, ¿no? Y tú por la edad que tenías, pues estabas en otras historias, ¿no? Aunque allí en el barrio porque mi hermano mayor, pues ya estaba, ya era, él era militante del SUC, y por tanto ya me daba alguna que otra ráfaga, ¿no? Ya, yo ya veía que allí había otros movimientos, otras cosas, otras historias, y claro, veía el contraste, ¿no? Pero sí, ponía su pistola y se sentaba en el filo de la mesa. Yo recuerdo que también se feien anar Para poder irte, aquí no, pero en Andalucía, para poder tener alguna salida, algún sitio donde ir a jugar al futbolín, tenías que apuntarte a la Falange, tenías que hacerte flecha, que se llamaba. ¿Hacerte flecha? Sí, los flechas eran los jovencitos, los críos, que iban al centro de la cantera. La cantera. A la cantera. La cantera de los... Que me acuerdo que me dieron la ropa para te vestías de azul. Tu flechita, tu... Sí. Me acuerdo que me presenté a mi casa, yo contento, porque eso me permitía ir a jugar al centro, y un poco más mi padre me hostia. las organizaciones, se deia, de las juventudes españolas. Sí, exacto, de las juventudes españolas. Organizaciones de las juventudes españolas. Ara manean, recordem. Clar, vosaltres vau viure aquesta època que, diguem, el règim era molt, molt fort, molt proper. Jo ja era les seqüeles, però sí que també recordo que tot el que era l'escola, un cop per setmana ens feien anar a confessar obligatoriament. No sé si vosaltres feien anar a confessar, segurament sí, però un cop per setmana una de les classes era anar-se a confessar, amb horari escolar, Horari escolar, normalment era el dematí, tota la classe sortia, ja ens esperava el mossèn, llavors era mossèn Josep de Sant Joan les Fonts, i era obligat anar-te a confessar. Jo em va estar... Amb aquelles edats, què li explicaves al mossèn? Sí, jo se m'ha ocorre una vegada, ara ja ho puc dir, perquè era fa molts anys, el mossèn Josep sempre, esclar, com tots els mossèns, deia, fill meu, di'm els teus pecats que has fet durant aquesta setmana, perquè era un cop per setmana, i jo se m'ha ocorre dir-li, jo et diré els meus pecats si tu en dius els teus. Què va haver dit? Aquell mossèn, que era alt i gros, es va incorporar allà dintre el confessionari, que el confessionari va tambalejar, jo vaig pensar que morà aquest home dintre el confessionari i tot. Va sortir amb uns crits, van venir els professors, què ha passat? I em van expulsar i em van dir, aquest nen, jo devia tenir 13 o 14 anys, 13, em van dir, ja no pot venir a confessar-se els pecats. I jo vaig pensar, oh, que bé, ara puc fer el que vull i els tinc tots perdonats. Em van expulsar i després, quan tornava a anar tota la classe a confessar els pecats, jo em havia quedat a fora de l'església, que hi ha un parell d'escalons allà sentats, que els pecadors, nens i nenes, anessin a... I això no ho podies explicar als altres companys? D'aquesta manera tots s'estalviaven d'anar-se a confessar, no? Te vas inventar un sistema que t'alliberava. Sí, m'ho deien a fora, però tothom tenia por que repercutés. No va per repercutir a l'escola. I aquesta reacció del capellà la vas entendre mai? No. No, perquè jo era... No era el primer dia que vaig dir això. Era que cada setmana li deia els mateixos pecats. No he estudiat, he contestat malament als pares, he fet els deures... Un cop a la setmana devies estar net com una patena, no? És que sempre deies el mateix. I va pensar... No pot ser que una cosa que facis assíduament sigui un pecat, i més aquesta edat.
I va ser com em vaig revelar. I vaig veure que, per més el mossèn, no dic la religió, era intolerant amb una cosa que no hi estàs d'acord. Però en aquesta època iba bajando, o sea, ya para el 69, 70, 71, ya va que entró el Opus Dei, entró en el gobierno de Franco, se hizo la nueva ley de educación, varió todo, apareció la formación profesional, que aquí no existía, o sea, hicieron, siendo una parte del sistema, sí que revolucionaron un poco el sistema porque estaba realmente anclado en lo más retrógrado que había, ¿no? Y en esa fecha ya empezaron a abrir un poquillo el abanico, pero es que antes tenías que ir el domingo por pelotas a la iglesia, a la misa, porque si no el lunes te quedabas sin recreo, o sea, sin salir, sin entrar, sin la leche en polvo de los americanos, sino el que era, o sea, la época anterior a esta época, la época, dijéramos, posterior a la guerra del 40, yo nací en el 48, pues cuenta, 50, 51, 52, hasta llegar a los 60. Los 60 fue duro, muy duro. Fue muy duro, muy duro, muy duro. Yo acabé la primaria y le dijeron, a ver, ahora puede parecer un poco pedante, ¿eh? Pero le dijeron a mi padre, pues se acabó, le dijeron, este niño tiene posibilidades, habría que, pero claro, habría que ir a Granada a estudiar bachillerato. ¿Cómo iba yo de mi pueblo a Granada? Pues ¿qué me tocó? Ir a recoger olivas, aceitunas. Punto. Carri. Uf, a veure, d'aquesta època. És que en Joan... Hay cosas muy bonitas de esa época, porque, claro, la juventud y la edad que tienen, ¿no? D'aquesta època tens records molt macos. Entre els amics sents molt solidaris, teníem molta solidaritat, en veu baixa ens explicàvem coses, perquè com que tot era pecat, doncs ens explicàvem coses en veu baixa, que ningú se n'enterés, sobretot que els mestres no se n'enteressin, els professors no se n'enteressin. Jo la recordo com una època molt bonica, perquè a pesar de tot el moviment i de tot, ja et dic, nosaltres a les nostres colles fèiem el nostre clan, no? I tothom aportava i explicava coses que deien a casa. Clar. Ja et dic, en veu baixa, en veu petita, però ho fèiem. Però, clar, d'ençà que es va acabar la guerra fins als anys 60, va ser un tancament total aquí, al país, Espanya, per entendre'ns. Catalunya totalment desaparescuda i totalment menjada, igual que el País Basc, igual que Galícia, no et deixaven ni parlar la llengua. A partir dels anys 60 hi va haver-hi una mica d'obertura. Amb l'entrada del turisme, les dones que ja vivien a la costa van començar a veure que venien dones estrangeres i que no feien el que elles feien, no? I diria jo ja que a l'entrada dels 70 ja hi va haver-hi com més revolució. El Partit Socialista, el PSUC, el comunista, el PSUC, va començar a treballar molt. Bueno, ja hem arribat aquí on estem, però encara lo tienen todo atado y muy bien atado, que diuen, eh? S'ha de vigilar i anar en compte. Bé, tot això venia perquè hem començat parlant de la nova selectivitat i després hem anat a parlar de... Però, escolta, també és molt interessant que, tenint en compte la societat tal com s'està movent, potser caldrien, no?, més lliçons d'història? Sí. Però alerta, alerta, perquè la història l'escriuen els guanyadors. Val? Sí, però aún así, ahora, a estas alturas, yo creo que, claro, uno opina, yo opino desde la ignorancia absoluta de los temas pedagógicos, ¿no? Es decir, opinar lo que tú piensas y crees. Yo creo que sí que falta, y siempre me remito a mi nieto, ¿no? Y es decir, yo veo que, que el conocimiento de toda la trayectoria histórica de España no tienen una visión global. Es decir, en eso a él le han hecho hacer dos escritos, uno sobre la guerra civil y otro sobre, por eso digo lo de la educación, porque me preguntó y dije, déjamelo mirar porque yo de esto no me acuerdo, ¿no? El tema de la ley de educación, o sea, en todo el bachillerato, en realidad ha hecho dos escritos, solo ha hecho dos escritos de historia refiriéndose a la historia española, al país, ¿no? Es decir, yo pienso que eso es poco, porque, se ha de conocer más nuestro país, se ha de conocer más la idiosincrasia, la diversidad de este país. Yo hoy me doy cuenta, bueno, hace muchos años, ¿no? Pero hoy me doy cuenta, cuando vienes aquí y hablas con un señor muy mayor,
como el que nos alquiló a nosotros la casa, que no sabe hablar prácticamente castellano, que te habla garrochi además, que no lo entiendes, y dices, joder, este hombre aprenderá en castellano, aprenderá a leer en castellano, hostias, tuvo que ser horrible, ¿no? Convivir siempre traduciendo permanentemente. Si a mí, yo que hablo catalán, me es mucho más fácil hablarlo en castellano, pues imagínate a alguien que tiene que traducir permanentemente, ¿no? Es decir, esto no se estudia bastante para... ¿no? Toda esa represión cultural que ha habido, no, yo creo que no se enseña bastante. Bé, jo crec que, bueno, la història sí que s'hauria d'explicar, la Carré ho ha dit, el que passa que depèn de quina història, perquè si buitem la història de la península ibèrica, ens diran un tipus d'història. Que hauríem de saber estudiar més la història de Catalunya. No sé fins a quin punt ens podria interessar. Jo crec que el passat no és que interessi massa. Hem de comptar, si guaitem els alumnats, a vegades se les ha fet preguntes, inclús de geografia, tenen verdaders problemes per situar, depèn de quina ciutat d'Europa. Vull dir, jo crec que ja està bé fer una mica de sedàs per sobre, lògicament, qui li agradi estudiar i qui vulgui graduar-se en història ja profunditzarà, però... Lo maco, jo penso que lo maco és que el passat passat està, evidentment, no? Però lo maco és que nosaltres hem arribat aquí com a conjunt d'aquest passat, saps què vull dir, Josep? Que jo sóc així perquè he tingut un passat. I conèixer aquest passat jo el trobo molt interessant, no? Des que van venir els fenicis a destorbar aquells poblets d'ibers que hi havia per aquí, que van venir després els grecs a comerciar, que van venir els romans a romanitzar-se, arribar fins aquí on estem ara, que han passat molts anys, han passat moltes coses, i nosaltres som també el que som per tot això que ha passat. El que passa que la història... sempre, els anàlisis històrics sempre els escriuen la gent que ha guanyat, la gent que ha vençut. I llavors no és objectiu, és subjectiu, està sota el punt de vista d'aquests guanyadors, no? Clar, pensem, per exemple, en la Guerra Civil, no? Qui va escriure el relat de la Guerra Civil, els primers relats que hi van haver, doncs els falangistes van escriure els primers relats que hi van haver. Ara han sortit altres relats i coneixem altres relats. Però penso que sí que és interessant els estudis històrics per saber qui som, d'on venim i potser també cap a on anem, no? Home, hi ha temes com, per exemple, la Segona Guerra Mundial, que són claus per entendre moltes coses, no? Que ara fa 80 anys, no?, que estan fent la celebració, bé, que estan commemorant. I, per exemple, el que a mi me costa molt d'entendre, però molt, és que després de la Segona Guerra Mundial, que hi havia els aliats aquí i que només els hi quedava la península, només els hi quedava aquest reducte d'aquesta península ibèrica, no? Com més que no varen... Bé, us tinc entès que ja ho volien fer, no? Bé, d'eliminar... Es volia fer, sé que va ser en Churchill que s'hi va posar d'esquenes, no? Esborrar la dictadura, esborrar el feixisme i, bé, jo penso que haguéssim tingut un altre futur tots plegats. Jo aquí aniria amb el tema d'història de la Guerra Civil, aniria amb pauta. En pauta perquè hi ha dos tipus d'història. Però no m'estic referint a dues bandes, perquè sempre hi haurà dues bandes, hauríem de saber una meitat, però hauríem de saber l'altra meitat, però no me refereixo a això, sinó de quin tipus d'història. Per exemple, la Guerra Civil, podem parlar obertament en àmbit general de tot Catalunya, no passa res. I que li interessa estudiar perfecte, qui no li interessa estudiar avui dia internet, ho trobes tot. Però jo me refereixo a un altre tipus d'història més delicada, que és la que podríem dir quilòmetre zero de proximitat, la local, la guerra civil que passava poble a poble. Nosaltres, per exemple, quan fem llibres d'història i toquem la guerra civil, hem d'anar molt cuidat, molt tacte. Tu pots parlar de la guerra del francès, 1600, pots parlar de la primera, segona, tercera guerra, la carlinada, pots parlar de les tres guerres carlines, no passa res. La gent s'ho llegirà i tothom s'ho passarà divertit, perquè ha passat molts anys. La Guerra Civil, no, perquè hem de comptar que encara que faci 70-80 anys,
és massa recent, perquè hi ha els hereus de cada persona, els fills, els nets. Vigilem amb això, perquè nosaltres hem de vigilar molt. Com hem fet una presentació d'un llibre parlant de la Guerra Civil, ens ve molta gent i ens pregunta què heu ficat al meu pare o què heu ficat al meu avi. Perquè tots recordem que hi havia un comitè, Sant Joan mateix, hi havia el comitè més ferotge de tota la Garrotxa. Inclús anaven a matar, la paraula matar, a gent d'altres municipis, que no eren capaços de matar, trucaven al comitè de Sant Joan i mataven. Mireu si era ferotge el comitè de Sant Joan, que hasta la Generalitat els va fer detenir. Era l'època republicana, dos republicans, doncs van baixar al comitè d'Olot, llavors estaven al Cafè Cal Rei, era la seu, i els van acordonar i amb metralleta els van fer sortir. Alguns se van escapar, els van detenir i els van fusillar. Els mateixos, mira, ser sanguinaris. Nosaltres, Sant Joan, hem fet llibres d'història. Sabem els noms de qui eren aquest comitè. Hem ficat els noms de les víctimes, però no dels executadors. Per què? Perquè hi ha els descendents. I les ferides s'han de tancar, no s'han d'obrir. Sí que pots explicar els fets, això sí, però segons què ho has d'omitir, perquè aixecaries uns altres problemes. Per tant, la història, quan parlem de la història, què parlem? Història general? Cap problema. Podem parlar què passava a Barcelona, pum. Però a la que hem d'entrar en noms i cognoms i assenyar persones que potser els seus descendents són veïns de casa nostra i poder veir a veí era un de cada bando, executor, víctima, al tanto, a saber la veritat, han de passar dues generacions més. Les ferides són molt recents, tu has dit, les ferides són molt, molt i molt recents. Jo la història, cuando hablamos de historia, no, o sea, estoy totalmente de acuerdo contigo. O sea, lo que no puedes hacer es decir, yo no soy, en fin, soy de izquierda, y me moriré de izquierda, ¿no? Pero yo estoy en contra de personalizar en temas, porque cuando se dice, tampoco no es justo cuando se dice, es que los dos bandos hubo desastres. Sí, todas las guerras son un desastre, todas. Ahora bien, el problema es cuando tú dotas de filosofía a esa historia para convertirla en la única verdad. El problema de la historia es cuando tú la dotas y la colocas como un elemento de instrucción para el resto de la sociedad, con un contenido filosófico conforme esa es la verdad. Ese es el problema de la historia. Cuando yo digo, tenemos que estudiar más historia, hay que dotarla de más filosofía, esa historia. Hay que dotarla de o sea, no personalizarla. Porque el problema de la represión, en este caso del franquismo, no es el problema de la guerra. En la guerra hubo desastres. Quiero decir, los que quemaron los anarquistas que quemaron la iglesia y los santos, o sea, todo el mundo hizo desastres, ¿no? No es un problema de una confrontación bélica. El problema es cuando tú, posteriormente, sistemáticamente, vas quitando todo, o sea, vas eliminando físicamente a todo el que a ti se opone, porque no entiende que tú seas el que, o sea, no está de acuerdo contigo. O sea, yo desde ese punto de vista que dices, estoy totalmente de acuerdo. No se puede personalizar, eso no se puede personalizar. De la misma forma que el sacar los muertos de las cunetas no es un problema de personalizar, o sea, ya han pasado, no es un problema de personalizar, es un problema de sacar de todos los que hubieran las cunetas. Es decir, ocurre que hay muchos más de un bando que de otro posiblemente, pero de todos los que hubieran las cunetas. Hay el derecho de que todo el mundo lo saque. Y la historia no se puede escribir, o sea, no debería escribirse, sobre todo cuando tenemos tantos, ya han pasado tantos años, siempre desde el punto de vista del que vence. Yo estoy de acuerdo contigo, siempre la escriban. Porque lo dramático que estem vivint y lo que estem parlant es que era una guerra civil. Claro. Que son las guerras más crueles que hay. Las guerras, la guerra mundial, etc. Son muy duras, pero las más duras son las guerras civiles, porque a veces hasta los mateixos membres d'una mateixa família están en dos bandos, o veïns. Y por eso nosaltres podem parlar de la Guerra Mundial, sobre la Guerra Mundial, podem ficar els noms, però és un nom a la mà, un nom francès, ens queda lluny. Però quan parlem d'una guerra civil, que tornem a parlar de gent del mateix municipi,
aquesta proximitat de les dues famílies de dos bandos és com no es pot personalitzar. No, per això és important el que jo us he dit, que no sigui subjectiu. En Joan ho ha expressat molt bé. Vull dir, quan es va escriure la història, o la història que tu vas estudiar, o jo vaig estudiar, era una història falangista, per entendre'ns, m'explico, feta només sota el punt de vista dels que havien guanyat. I això és el que no ha de ser. Vull dir, la història, hi ha molts punts de vista, no? Vull dir, per tant... Jo puc estudiar la història d'Europa, que és una història de guerres permanente. L'únic període són aquests 80 anys que llevamos, o 40 anys que llevamos des de la Segunda Guerra Mundial, l'únic període que s'ha estat... Bueno, aún tenemos muy recientes los Balcanes, tenemos muy recientes... Europa no està tranquil·la. Però Europa, su història és una història de guerres permanentes, de guerres permanentes. Molts interessos. Claro, tú tienes que verlo desde el punto de vista de los intereses de cada uno de los colectivos que generaba esa guerra. Y hoy... 80 años después, por eso yo digo que hay que dotarla de filosofía, hay que darle el contenido que tiene que tener. Sí, 80 años después nos encontramos... ¿Con qué fácil no servei militar? Con que volvemos a tener los mismos elementos en la mano. Sí. Una guerra en Europa y una guerra a 200 kilómetros de España, o sea, matando cientos de personas. Y estamos locos. Y afegim, s'està parlant i... del servei militar, altra vegada. Vull dir que... És un dels temes que no tindrem temps de tractar. És un dels temes que vull dir que... Està planejant Europa. Que fixa't que està com exactament planejant. Per exemple, l'altre dia jo vaig llegir, mira, l'article va sortir, és un article d'opinió del 8 de juny, no sé si el vau llegir, el titulava en Xevi Sala, La puta mili. Aquest era el títol que li posava, no? I deia, us ho llegeixo perquè és que a mi em va impressionar, l'espectre del servei militar obligatori recorre les cancelleries europees i els ministres de defensa es posen a la boca la paraula guerra amb una tranquil·litat que fa fredat. Quan vaig llegir aquest article, llavors tu ahir em vas passar, vas dir que parlarem d'aquest tema i em vas passar l'article del ministre de Defensa alemany, d'en Boris Pistorius, vaig pensar, escolteu-me, què estem fent? S'està celebrant o commemorant, o no sé què he de dir, perquè celebrar amb el que va passar a Normandia, el desembarc del dia D i tot plegat, i tornem al mateix. Tan important és la indústria de la guerra. No podem viure sense guerres, perquè hi ha molts interessos. Josep, però jo arribo a un punt que penso... Les guerres han existit i sempre existiran. Per aquest motiu jo us he fet la pregunta, i va molt bé que diguis això, Carri, perquè jo he fet la pregunta de cal ensenyar més història? Doncs segurament, agafant tots aquests arguments, tots coincidiríem a dir, més enllà de matisos, de si ha de ser més local o menys, però que és necessari saber d'on venim. Educació per la pau. Sobretot per veure cap on podem anar, no? Però nosaltres no podem triar. Són els dirigents que trien i ells s'hauria de fer aquesta pedagogia d'història. Educació per la pau és l'única sortida que tenim. Però jo em pregunto, us ho dic en sèrio, podríem dir-ho ara que no sé què tinc al cap, però jo em pregunto, bueno, Ucraïna, Gaza, aquí, bueno, i les que desconeixem, i el que està passant encara al Congo, Uganda, Ruanda, tots aquests llocs. Si és que no tenien els magatzems plens de tancs i d'armes, hi havien de vendre. Perquè si entrem en el lobby de les indústries de la mort, de l'índice de la guerra, farmacèutica... És igual. Ho hem de deixar aquí. No tenim més temps. Aquí hi hauria parat una tertúlia completa. Ja ho veieu. Hem lligat... Aquestes tertúlies van així, Carri. Comencem parlant de diversos temes que són actualitat i a partir d'aquí es fan associacions d'idees, que és on surten les tertúlies més enriquidores. He quedat sorpresa. Me n'alegro. M'ha agradat molt. Gràcies per convidar-me. Doncs t'esperem després de l'estiu. Ah, val. Carri Dorca, Juan Correa, passeu bon estiu. Gràcies, Josep Olivera. Gràcies, igualment. Després de l'estiu ens tornem a veure ja una mica més morenets. Sigueu feliços, gràcies. Nosaltres hi tornem. Recuerdos del venidor. Molt bé. M'envies una postal. Ho deixem aquí. Bon cap de setmana a tothom. Fins dilluns.